Quan la meva mare estava embarassada de mi i buscaven un nom per posar-me, ella i el meu pare llegien la mateixa novel·la. D'una manera casual, els dos van proposar el mateix nom, el d'un personatge que sortia al llibre. «Genial! Ja tenim nom!» Engrescada, ma mare va trucar a la meva iaia. «Ja tenim nom per la xigueta!» «Que bé! I com li posareu?» va dir la meva iaia. «Lídia». «No pot ser?» va contestar la meva àvia. «Com que no pot ser? No t'agrada?» «Aquest nom, fill meu, aquest nom havia de ser el teu». En aquell moment, la meva vida es va convertir en una pel·lícula. Com a les pel·lícules, després d'una exitosa carrera com a publicista per a marques internacionals, vaig decidir deixar la gran ciutat per tornar al meu poblet, Flix. Com a les pel·lícules, el destí em va marcar què havia de fer per a quedar-m'hi. Cansada de passar vergonya aliena al veure els vídeos, videoclips, anuncis de teles locals que es feien per aquí, havia d'agafar tota la meva experiència professional en el sector i començar la meva petita productora audiovisual que aportés qualitat de veritat als projectes quilòmetre zero. Que no és qüestió de pasta, que és qüestió de pensar bé les coses i fer-les millor. Cal dignificar les produccions audiovisuals de poble. Com a les pel·lícules, vaig casar-me a Las Vegas amb un amor d'aquells que et treuen el sanglot. I de Flix, amb el que he tingut una nana preciosa, que és tan bonica que sembla sortida d'un anunci. Yoko Llop, si és que té nom de superheroïna de pel·lícula. Com a les pel·lícules, tinc una quimera. Poder viure la vida dels meus somnis aquí a Flix, fent produccions audiovisuals de qualitat, treballant i creant sinergies amb els altres professionals locals del sector, posant el meu poble al mapa per la qualitat que estem oferint i que la meva filla, quan emprengui el vol, sàpigui que aquest vol també es pot donar aquí, al món rural, que el món és preciós i ple de possibilitats, tot ell, en tots els seus racons. I com a les pel·lícules, el meu somni es farà realitat. No pot ser d'una altra manera. Lupini i Gattini. Ignition sequence start.